Vols convertir-te en un mestre en el gai saber de l'escenografia per Wargames? Has arribat al lloc correcte, al taller d'escenografia de Garrotxa Mitjana. Si vols fer taules com aquesta, o aquesta, com això, o com això, doncs agafeu les eines i acompanyeu-me cap al taller. Benvinguts! Doncs bueno, per fer boscos, què fa falta? Per començar, una base d'MDF, vale? Com totes les coses que fem. I llavors arbres. Vale, arbres. Hi han de molts tipus, d'acord? Per començar tenim els clàssics que ja venen prefets, d'acord? Que són aquests d'aquí, vale? Que es compren en sacs, que són una mica els clàssics de workshop, vale? El que passa que aquests heu de vigilar perquè perden més cabell que jo i els heu de xugar com en cola blanca, vale? Perquè deixin de perdre com l'escuma que els hi adhereixen. Poder amb un spray amb lac alguna cosa ja té que haver-hi d'investigar. Jo ho feia amb cola blanca, però bueno, fas una mica de merder. Vale? Després, aquests arbres, algú li sonaran, vale? Tot el que ensenyaré és Woodland Cynics, vale? Això és de Noc. Doncs això, aquests arbres, els van fer servir molt workshop per l'escenografia del Senyor dels Anells del principi. Bueno, com del canvi ja, com de la ruïna d'Arnor i tal, vale? Els heu com de col·locar vosaltres mateixos les branques així com mig doblegades i els encoleu. No tenen base. S'han com d'enganxar i són molt petits, vale? Jo això és el primer que vaig comprar a la marca i bueno, vaig fer alguna coseta però no em va acabar de molar. Per fer arbres secs van bé, però per la resta de coses no molen. Vale? Llavors tenim l'altre, que són aquestes armadures de plàstic. També és de Woodland Cynic. Tu això ho gires, vale? I aquests també els gires. Bueno, ara he trencat la peana. Amb unes alicates o amb les mans mateix, vale? I vas col·locant una mica com vols les branques, d'acord? Llavors, això és molt... Bueno, o sigui, són superxulos, s'han de pintar abans de fer res. Ja explicarem com col·locar el flocking d'això per col·locar, bueno, perquè sigui realista, vale? Veieu? Ho deixeu una miqueta pla, com un arbre. Sortiu al bosc a veure arbres com són i tal. I els podeu fer de tardor, d'hivern, pelats, ben frondosos de primavera, i van amb aquesta peana, vale? I això s'encaixa. Què passa? Aquest piuet al final s'acaba trencant. Llavors, jo el que intentaré en aquest tutorial és a veure si fotent aquí un forat més gros i aquí fent un forat i col·locant dos imants, això funciona, vale? Serà una mica el conillet d'Índies. I després aquests d'aquí són els pins, vale? Que, bueno, aquí veieu un acabat amb el que recomanem fer servir per fer això. Està guai aquests pins perquè no se'n solen veure. Heu de comprar l'escala més grossa, vale? Perquè aquestes marques, clar, és per modelisme ferroviari i solen ser petits, els que venen de base. Compreu de més de 12 centímetres. Menys de 12, algun encara, però la resta no té sentit per l'escala de Warhammer. Si jugueu a Epic o a War Master, fantàstic. Però per l'altre no mola, vale? I ja per acabar, l'últim que he estat fent servir, que m'agrada moltíssim, és branques d'arbres reals. Això és una branca d'alzina, vale? Seca. Llavors és com tu això ho col·loques, has de triar-la i despullar-la i tot, però un cop ho tens, pots fer arbres supernaturals, superxulos. Per pintar és una mica complicat, vale? Perquè, clar, són branquillons petits i ja veieu que vibren molt, però es poden fer coses molt xules, que ja us ensenyaré al vídeo final, vale? Llavors això, ho retalles una miqueta i bueno, i com si fos això, sabeu què vull dir? Llavors això, clar, és més realista perquè literalment és real i això al final és una cosa que va esculpir algú. Se'n poden fer amb filferro. Mira, no em perdré 4 hores de la meva puta vida per fer un arbre de filferro que a part em quedi com un xurro, d'acord? Si no us voleu gastar diners, branques reals. Si us voleu gastar una mica de diners, doncs teniu aquestes alternatives, vale? També d'aquest estil hi ha aquells que semblen com, bueno, que crec que són literalment com escombretes del vàter. Llavors, bueno, no sé, vosaltres mateixos, vale? Doncs ara a partir d'aquí començarem a fer la cosa. Doncs bueno, per començar a fer el bosc, que fa falta, com sempre, una base d'MDF, vale? Biselada i tot. Llavors començarem per fer-ho amb aquest tipus d'arbres, vale? Que és com aquests ja tenen peana. Llavors és com, més o menys els col·locarem on creiem que toqui, que veig que me n'he de comprar més perquè aquests 3 són els últims, que m'han arribat perfecte. Llavors això,
es marca una miqueta el lloc i el que farem és fer el forat aquí per col·locar l'imant, igual que tallarem el piuet per col·locar aquí l'imant. Llavors els enganxarem aquí i farem cola blanca, sorra, pedretes i l'arbre per separat, que el pintarem i farem el flocking per separat. Però això és molt important. Igualment, per exemple, també tinc aquests pins, que ja faré una base amb aquests pins, que ja els tinc fets, que els vaig fer farà 12 anys i encara estan així, O sigui que és com aquestes coses. Llavors faré el mateix, només que ficaré aquestes bases amb alcohol calent per despintar i el que no sé si aquí enganxaré directament l'imant, que s'encoli aquí i intentaré dissimular pintant o què, perquè veieu que aquest és més petitó, però bueno, això aprofito aquests pins i res, també és de Woodland Cynics, aquest, i res, i els altres, aquests aquí que us he ensenyat, no us ensenyaré gaire perquè bàsicament és col·locar una peana de 40 mil·límetres rodona i simplement és col·locar-ho aquí al sobre, o sigui, és com fas tot això amb sorra i pedres, com vulguis, com tens la resta de la taula, i col·loques aquests amb la peana. Que és com, si això fos rodó, encoles aquí, llavors què passa? Entra aquí una unitat, treus l'arbre. Només que com no té l'imant, no fa clac, però com és prou gros, s'aguanta molt estable i el pots anar movent i col·locant. Però jo vull fer els imants perquè això no ho pots posar i treure. Llavors, mira, farem un experiment aquí en directe i res, vaig a provar-ho. Doncs bueno, per això agafarem una broca com aquesta d'aquí, Aquests són els imants que faré servir, els petits, que veieu que encaixen perfectament amb el diàmetre. Aquests grossos no, són massa grans. Aquests d'aquí. Llavors això, li ho posem a la Dremel. El que passa? Poder és una mica petita la Dremel, Com hagi d'anar a buscar el taladro gros em cagaré en tot. És que li vaig deixar a un col·lega... Ah, no entra. Bueno, què hi farem? Ho farem a mans. A veure si sóc capaç. Aquestes són per fer forats a la fusta. Si no poder, amb un ganivet normal ja faríeu. Mira, ja gairebé que encaixa. Doncs acabo de retallar i veurem què fem. Aquí és tallar el piuet amb unes alicates, com per exemple aquestes. El tallem, Llavors, amb un cúter, el que farem és deixar-ho perfectament recte per treballar. Llavors, amb un talador d'aquests manuals, farem un forat al mig, petit, que serà el que serà com la nostra guia, I un cop el tinguem, amb la broca grossa farem la resta del forat, d'acord? Doncs quan ho tingui us ho ensenyo. Bueno, com diu, una de les meves cites preferides del reglament de Warhammer, d'un enginyer de Nuln, és com tots els problemes es solucionen amb canons. Llavors agafem el trepant gros. Amb això em vaig fer un corral, Fiquem la velocitat més petita i un cop, sobretot, has fet el forat petit, no sé si la de fusta és la més bona. Crec que tornaré a ficar el de fer forat, a veure què tal. A veure si ja... Tu, la missa del gall avui, Jo crec que ja. Vale, ja està. El d'aquí baix serà més fàcil. Com balla el Joan Petit, Doncs a veure... Perfecte, veieu? Que encaixa per... Mira, ja se m'ha quedat l'imant fins i tot. Doncs res, ara aquí ficarem... Res, una gota de superglue. Sobretot que quedi pla. Perquè si no queda pla... L'arbre quedarà tort. Òbviament, Però bueno, no sé, consells de l'Albert. Doncs res, quan això estigui sec i faig els altres, us acabo d'ensenyar, d'acord? Bueno, com no tinc superglue, dic molt bueno,
i anirem obrint aquests. Us faré un, vale? Que és com això. S'ha com d'anar regirant tota l'estona, vale? Llavors gires, vas obrint les branques. Gires les branques entre elles. Això també. Veieu? I ja tindríem com l'arbre fet, vale? Aquí ja tenim l'imant. També tenen com línies de motllo. Això amb un cúter mateix. Traieu les que cantin més, perquè és una mica vasto el motllo. I aquí també, tot i que després això es dissimularà, aquestes arrels, entre cometes. I res, quan ho tingui tot, us ho ensenyo. Doncs bueno, ja vam fer el forat, no sé si es veu gaire. I llavors amb superglue primer encolem un dels imants, d'acord? Fiquem... Ara si surt, ara. Vale? I per aquí vagi una miqueta més. I ho deixem eixugar. Llavors, quan fem servir imants hem de mirar sempre el tema de la polaritat. I que siguin tots iguals, perquè així són 100% intercanviables, d'acord? Ja tinc el primer arbre imantat, d'acord? Veieu? Imants. Que és com sacsejades, ja ho suporta. Que ja és com en una tribu comanche, llavors cau. Però bueno, dintre de tot és com estàs jugant, li pots cardar alguna hostieta, que ja t'aguantarà, vale? Bueno, no ens passem. Però fer contacte perfecte, s'ha d'escoltar com... Plac! Veieu? Que és com exacte. Doncs això, fem els altres i llavors ho encolarem a la base i farem la base i la resta de coses, vale? Doncs va. Bueno, ja tenim els arbres encolats als imants, vale? I ben girats i tot. Llavors és com fem la base, més o menys mirem com quedarà. Llavors encolem en superglue les bases aquestes. I llavors l'altre ficarem terra i pedres. Llavors, no, o sigui, podeu ficar pedres grans, podeu ficar calaveres, però si cardeu, per exemple, aquí un pedrot enorme, la base de moviment no entrarà. I què passa? Que haurem fet això modular perquè entri les miniatures i ja es liarà una mica. Llavors, si voleu ficar coses, fiqueu una mica per les vores i aquí al mig que sigui una mica més ploner, d'acord? Doncs res, encolo això, faig-lo de la sorra i tal, i us ensenyo com queda. Bueno, doncs ja tenim la base decorada, vale? Amb sorra i tal, i els arbres, doncs, quedaran així, vale? Fantàstic. Podeu ficar un altre, però bueno, no sé. Això va una mica a gustos, a mi tampoc m'agrada molt tupit, i a part ja creixen una mica, després quan es fica el floc. I res, ara quan estigui la sorra seca, ho pintarem com tot l'altre, i llavors farem lo important, que és com fer la decoració d'aquest tipus d'arbres, vale? La resta dels pins ja heu vist que hem fet amb l'adhesiu, i al final serà fer una mica el mateix, o fer-ho amb peanes de 40, vale? Com els boscos nevats que us vaig ensenyar. Doncs bueno, ja tenim el bosc primer fet, el dels imants, vale? O sigui, cloc. Si es mou així... Aquest cau, crec que està una mica potxo aquest, però bueno, dintre de tot és com la resta, veieu que no. Aquest el que faré és rascar una mica amb un cúter, perquè faci com que toqui exactament aquí, faci cloc. Encara més fort, però bueno, ja veieu que de normal no cauen. Doncs res, ara amb això ens posarem a... Bueno, ho pintarem tot. Pintarem amb el clàssic marró, pinzell i secs. Això també ho pintarem amb marró. I quan estigui tot pintat com sempre ho hem pintat, o com ho vulgueu vosaltres, us ensenyaré a fer el flocking d'això, vale? A posar com la vegetació aquí dalt. En una tribu comanche, jao, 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 llena de comanches, oh, un indio se m'acercó. Bueno, doncs ja tenim el bosc, i el que farem és, amb el pinzell aquest pla i gros, un pinzell sec del color aquest earth de Vallejo, o de qualsevol altre color que tingueu així terra. Bueno, bàsicament és com traieu els arbres, vale? I feu primer el que és la base. Ho de sempre. Així, pinzell sec, sense mirar-s'hi gaire. Aquí fent voltetes perquè no marqui línies, que és com quan fas els camins, per exemple, o altres tipus de cosa, ja està bé fer com línies rectes, perquè és com la direcció que agafa la gent quan camina. Però aquí aquests boscos no fa cap falta, vale?
Llavors això, ja tindrem això, i llavors els arbres una mica el mateix, vale? També el pinzell sec, ens centrem a tot, però sobretot el que és el tronc, que és on hi ha les vetes de la fusta. I quan tinguem això, doncs pintarem les pedres i farem un últim pinzell sec. Que jo els arbres els hi faig de color gris. M'agrada més amb gris que no amb color os, l'últim de tots. Per l'escorça semblen arbres més vells que no pas els altres, però bueno, tu. Això cadascú que ho faci com vulgui, vale? Doncs res, quan els tinguem aquests d'aquí i pinti les pedres i tal, ensenyo com queda abans del flocking i de fer el que és la vegetació dels arbres. Vale, veieu? Ja estan els arbres pintats. Llavors el que farem és... Això és com una cola blanca, que és com enganxifosa. Vale? Llavors va amb un pinzell i el que farem és sucar totes les branques aquestes, on vulguem que hi vagi la vegetació. Vale? Llavors omplirem un pot d'aquests del Clump Foliage, d'aquesta escuma. Vale? Ho omplirem perquè el que farem és omplir això, sucar aquí dintre, fer pap, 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 i després tirar el floc a sobre per acabar com de tapar, d'acord? Doncs com s'ha d'esperar mitja horeta faré els 3 arbres i us ensenyo el ritual. Veieu, és anar xucant així. No us passeu 3 pobles. O sigui, poseu-ne que s'obri, vale? El pal no us preocupeu. Perquè a part després queda transparent, vale? Però, bueno, que tampoc deixi gotes. És super enganxifós. Llavors, si us taqueu la mà, aneu ràpid a rentar-vos les mans. Fiqueu per les dues bandes, vale? Veieu? Aquest producte és de Woodland Cynics. Suposo que amb cola blanca, la termoencoladora i tal també ho podríeu fer. Però és el que recomanen ells. Jo sempre ho he fet així i sempre m'ha anat bé. Doncs mira, ja en tenim un. I farem els altres. Vale, doncs més o menys ha passat mitja horeta i tenim els arbres a punt de caramelo, vale? Estan així, la cola ara està molt enganxifosa, vale? Llavors el que hem de fer és tenir el pot, a veure si es veu, amb tot això d'aquí, vale? I ara és com fer croquetes. Heu fet mai croquetes? O com arrebossar tall. Que bàsicament és, s'agafa això, es fica aquí dintre, vigiles que estigui tot enganxat, i llavors amb l'altra mà, perquè aquesta aguantes l'arbre, tires el flocking perquè s'acabi d'enganxar. I ho posem a la peana, vale? Us ensenyo un, més o menys, que és com... Veieu, aneu fent així, que s'enganxi per tot arreu. N'hi ha d'haver bastant, I si no, després vosaltres manualment podeu anar apretant i col·locant així. Ara si es veu una mica més, que pugi la càmera. Vale? Ja s'engasta, Què passa? Jo els faig petits perquè així s'enganxen millor. I si van caient amb el temps, és més fàcil d'enganxar-los. Perquè abans els feia molt grossos, i molt grossos tampoc és gaire bona idea. Vale? A veure, que arribi a tot arreu. Per aquí dalt. No tireu res. No n'he d'anar a fer més, Veieu que és com s'enganxa superbé. El que passa és que a vegades s'enganxa entre les branques. I heu de separar una mica les branques per diferenciar quina és quina i aquestes coses, vale?
Però, bueno, tu... Veu quin tremendo arbre ha quedat? Superguapo, Doncs ara apartem això i li fotem el flocking per tot arreu, que servirà perquè s'enganxi. La cola encara està com enganxifosa i donar una mica de joc a l'arbre amb els tons. Si els feu roses teniu els cirerers aquells japonesos. Si els feu groc teniu, o taronja, arbres de tardor. Venen moltes marques, venen molts productes diferents. I vosaltres mateixos també us podeu fer aquestes coses. Que jo us vaig dir que hi ha penya que té tutorials superxulos, els de Scratch Attack mateix, que van ser dels pioners a fer coses d'aquestes per internet. Doncs bueno, tu, ja tindríem el primer. Què us sembla? Prou bé, no? Doncs res, tenim un, doncs anem a fer el segon, d'acord? Si veieu que algun tros cau, doncs l'arrenqueu i tot el que traieu ho torneu a ficar aquí, vale? Doncs faig els 3 i us ensenyo. Doncs bueno, ja tindríem els 3. El que ara veig que com tenen més pes, això dels imants no ha sigut la millor de les idees. Llavors, bueno, de moment s'aguanten prou bé, però poder hauré de fer el tema de les peanes. Però bueno, tu mira, almenys així, per jugar, si els toques cauen, poder ficar imants més grossos, no sé. Però bueno, tu, s'aguanten i pel que és la partida jo crec que no donaran gaire problemes. Anirà caient cosa, vale? Llavors, crec que hi ha gent que fa servir com un adhesiu en spray, que és el que jo vaig intentar fer servir per... Bueno, jo vaig fer servir un que no era el que tocava, estic segur. Llavors compraré un de Woodland Cynic perquè ara va perdent pèl, ara sí el ruixo bé i queden fantàstics, vale? Doncs res, faig la prova aquesta amb un bon adhesiu i ja us ensenyo el resultat final, vale? Doncs bueno, ara prepararem aquests pins. Abans de res, bueno, és com obrim la bossa, vale? Opa. Llavors és com, amb la cola tèrmica agafarem un llistó gros perquè els hem de preparar, i és com a la base i els enganxeu. Xoc. Aquí al llistó. Per què? Perquè ara farem la fixació del material. Perquè com veieu, això perd moltíssim. Llavors és com, no sé quina cola fan servir. Suposo que si li quedeu amb un spray adhesiu també funcionarà. Nosaltres de moment farem servir cola blanca. Vale. Poder fins i tot, el més fàcil serà fer com... Aquí un. L'enganxem. Farem 4, vale? Perquè... O fem-los tots. Va, fem-los tots. Fins que arribi i que pugui agafar. Aquests són tan grossos. Jo sempre els compro grossos, perquè per Warhammer és l'escala bona. Vale? I ja gairebé ho tindríem. I perquè si no, no m'entraran. Bueno, quedaran 3 orfes, que ja farem algun altre project. Aquests són molt xulos per fer taules nevades. Però bueno. No res, desconnectem la pistola. Vale, traiem els 4 fils aquests que han quedat per aquí. Que veig que queden més fils si enganxes l'arbre i llavors el llistó, que no si fiques la cola al llistó i enganxes l'arbre. Per tant, heu après juntament amb mi. Llavors aquí he ficat aigua molt calenta amb cola blanca, que sembla que una cosa guarríssima, a un spray d'aquests. Això em ve amb l'alcohol de la impressora 3D, que mai el faig servir, i mira per on avui em servirà. Llavors, sobretot, busqueu un cartró, i ara això ho sprayarem sobre el cartró, d'acord? El vaig a buscar i ara vinc. Bueno, ja el tenim, veieu que no cauen. Acabem de treure aquests filets que queden per aquí. I llavors, amb aquest spray, anem ruixant. A tot vol. No pulveritza gaire, No sé si és que ha quedat algun grumó ahí dintre. Però bueno, poder millor un spray. No sé, ho provarem. Com encara tinc 3 per fer.
I encara fa l'alcohol. Delícia. Doncs res, el ruixem amb un pinzell i t'ho acabaries emportant. Llavors, bueno. Hosti, com cansa, això. Cago en la puta. Com quan jugaves al Pokémon i anaves apretant la B i la A, perquè així, quan tiraves una Pokéball, segur que els caçaves. Doncs una mica això. Doncs res, farem la prova i quan estigui sec us ho ensenyo, vale? Ara s'ha funcionat. Vale, un senglar menys. Doncs bueno, ho he fet amb la cola blanca i continua caient igual. Llavors provarem l'Spray Contact, aquest de Patex. És el més barat, aquest em va costar 8 euros. A la plataforma hi ha d'altres marques, vale? Al final us poseu un puesto ventilat, sobretot, perquè si no la palmareu. No diu res de sacsejar l'esprai, però jo el sacsejaré igualment. I bueno, comencem per baix. Conyo. Ara. He canviat. Buah. No sabia que seria així com aquestes taranyines. Crec que no quedarà gens com vull, però bueno, tu, no sé, farem uns pocs. Tu, el bosc de les aranyes, A veure si podem. Sobretot poseu-vos guants, perquè si no... Bueno, crec que m'he carregat en directe un munt d'arbres. Però bueno, tu, què hi farem? Doncs res, mi gos són un pozo. Ara com ho soluciono això, però bueno. Ai, res. Mira, si voleu jugar boscos d'aranyes, ja teniu la solució. Doncs va, ho intento arreglar i us dic alguna cosa. Bueno, hem tornat 2 mesos després del incident de la cola blanca, bueno, del superglue aquell, vale? Llavors, per sort, el superglue es va assecar i fent així una mica amb la mà, més o menys ha saltat. Llavors farem una prova, farem amb aquest producte per veure si fixa aquests dos i amb aquest producte si segeja aquests dos i us diré quin és el camí més m'ha agradat, vale? Llavors, bueno, començarem per aquella idea que l'he ficat a un pulveritzador. Vale? Llavors, bueno, doncs es pulveritza. Ara, què tal? Home, el pulveritzador, de moment, bones vibres, I llavors farem servir aquest d'aquí. Desbloquejat. El sacsegem. Segurament tots dos vagin més o menys igual. Però, bueno, al final, perquè aquesta marca és molt bona, el que vaig fer jo amb la cola blanca no va servir de res. I a veure aquests què tal. Vale. Ho deixarem eixugar i us ensenyo el resultat. I bueno, aquí tenim els arbres, vale? Després d'un parell de capes d'allò, gairebé que no salta això, tots dos funcionen igual. Llavors, no sé, us recomano el que tingueu més a mà. Vale? Llavors, això per fer-ho és una pinga, és millor tenir-ho a la mà o a una peana i anar tirant-lo. I després, si li tireu, veieu que canvia una mica el color. A veure si enfocant... que és una mica més fosc, perquè li pots tirar turf. Ho vaig descobrir, veieu com està això. I he intentat tintar algun, i de moment, prou bé. He de fer més proves, però bueno, ja els tindrem fixats. Llavors, superglue a una peana. Vale, sorra, la pintem i ja està. No té gaire misteri, vale? Aquests ja prepintats. Doncs bueno, anem a veure el resultat.
Bueno, doncs ho dit, agafem superglue, fiquem aquí i encolem l'arbre, vale? I quedaran així. Llavors, no sé si ara es veurà. Segurament després es veurà millor quan fem el shot final. No es veu, però és com veus que veieu que la punta està com una mica més clareta, és pel color d'aquests, que amb el turf ha quedat molt dissimulat i ja gairebé que no cau res. O sigui que aquests productes, increïbles. Llavors res, ficarem terra per aquí, la pintarem com la nostra taula i ja estarà. Farem una base de MDF decorada com un turó mateix, com ja vaig fer el tutorial de vegetació, amb una mica de sorra i pedretes, i ja està. No té més misteri, vale? Aquests arbres, agafar, cola blanca, encolar i arreando. Anava a dir, poder la cola blanca és millor si ja estan aquí encolats, vale? Que no pas en el llistó aquell gros, perquè pots arribar com a tots els angles. Bueno, no sé, jo ara mateix ho faria així, vale? Individuals i cola blanca tot vol. Doncs res, anem a veure com queda acabat. Vale, ja ho tindríem. Tenim aquí els arbres precomprats, que ja no els hi cau la cosa i tal. Què hem fet? Doncs hem fet una base, vale? Que això està superbé. Hem fet la base, vale? Llavors tu quan jugues fas la col·locació dels arbres, vale? Fas una barreja, que així està guai, vale? En aquest cas aquests els hem matat una mica el color perquè si no són com molt llampants i amb el turf ja li hem tret una mica aquesta lluentor. Llavors, tinc aquests guerrers orcs, vale? I vull entrar. Llavors, clar, si estiguessin fixes no pots, però així fas. Els treus, els col·loques i quan surtin tornes a col·locar els arbres, vale? I així ningú els trenca. I si fas així cauen, doncs cauen i com a molt et xafen una mini, però com tampoc pesen gaire, doncs ja està, vale? Aquesta és la primera versió. Llavors, la segona versió, que és el bosc d'arbres de Woodland Scenics. A veure, a mi aquests m'agraden molt. Els clàssics de Workshop també, però ja no se'n fan, no es troben i crec que podria aprendre a fer-los, però, bueno, no sé. Llavors aquests estan imantats, vale? A vegades cau una mica de vegetació, però es pot tornar a enganxar, perquè aquesta cola és com molt enganxifosa. I res, està bé. Consell, fiqueu un imant més gros. Jo vaig ficar aquests que us vaig dir, i gairebé que millor que fer un imant a la peana i que aquest sigui un tronxo de 5 mil·límetres de gruix, d'ample i 3 de gruix, alguna cosa d'aquestes. Perquè és com... O sigui... Ja s'aguanten prou, però veieu, a vegades cauen i no mola. Però bueno, no sé, tampoc és el que pesen i queden molt xulos. Si no, els deixeu clavats o els deixeu amb el piuet i que es puguin treure i ja està. El piuet amb els anys es trenca. Se m'han començat a trencar a partir dels 5-6 anys. Llavors és com, bueno, no sé. I ja per últim, que us ho vaig dir, l'exemple de, en comptes de comprar els esquelets aquests de plàstic, agafar, això és farigola. Vale? Agafeu farigola, la pinteu, costarà pintar una mica, vale? Perquè es mou i tal, és natural, i llavors li enganxeu el que dèiem de... Ara millor. Enganxeu, doncs això, la vegetació, i queda així, i queden arbres molt xulos i bastant realistes, així per fer coses grosses i tal. I també per fer arbres morts, vale? I llavors, no sé, jo crec que amb això ja teniu per fer prous arbres per decorar les vostres taules i bàsicament ja està. La base és la base clàssica de MDF amb la vegetació i alguna pedreta i tal, i l'únic que us dic és, quan feu la base, deixeu-la marró, perquè molt sovint a la vora dels arbres no sol créixer vegetació, vale? I la vora negra perquè així el teu ull ho ignora i queda més inclòs. Però bueno, amb això us deixo l'últim capítol, que és aquest, de com fer CNF per Wargames, i ens veurem a la segona temporada amb coses bastant més complexes, però bueno, ja serà com per modelistes avesats, per fer coses classiquíssimes. Doncs res, fins la propera!